Els joysticks tenen diverses empunyadures que es poden intercanviar segons la necessitat de cada persona. Disposen d'algunes funcions extra, com ara el bloqueig d'eix, que només ens permet moure'ns en vertical o horitzontal. Un botó que fa el doble clic i un altre que bloqueja el clic, de manera que podem arrossegar elements en pantalla sense haver de tenir premuda la tecla a l'hora que movem el punter podem regular la velocitat prement el botó vermell de darrere un o varis cops fins que el punter es mogui a una velocitat que ens convingui. Li podem afegir un o dos commutadors. Es pot connectar amb un USB o amb un adaptador PS.